Bon dia, titis. Bon dia, tastaulletes. Tira. Francesc Josep Cuellar. Pla. Glòria Rivera Gival. Aleshores hi ha la Carolina Coral Manero Eres, la Carme González Mestre, La Marta Díaz Millana. la Gemma Polo Bosch, L'Alejandro Pascual Uriel, no sé com és. no sé. Que más persones. I la Silvia Fernando Luquín. La Sílvia ho va dir i vam fer cas, no et dic sí, la raó més intel·lectual és una novel·la del Thomas Mann i ho vam canviar el femení, però en el fons era que sí. La Gemma. La Carol. Francesc. La Glòria Rivera. La Sílvia. L'Alejandro. El Fran. Sí. Jo. Pingüins. Francesc Macià. Joana d'Arc. Història. Filó. Pilar Prades. Buah. En futura. Sí. Pool No Water, dels íntims Bona. i DDA. Molts. Las sandwicheras, los chorizos, salchichas, los bancos. El Fran està molt bo. I perquè la Rebeca canta molt bé. Ens emborratxarem molt fort. Tota la nit. Sí. I convidarem a tothom que ens trobem. Bona nit, titis. Bona nit, tastaulletes.